Avui, dia 27 de gener, ens han desplaçat fins aquí, fins a Andratx, per disfrutar d'una de les millors festes de tot l'any, les beneïdes de Sant Antoni. La setmana passada va ploure i no ho vàrem poder disfrutar, però avui res ho impedirà. Així que benvinguts a Rodamont, perquè començam. I doncs seguim aquí a les festes, aquí a Andratx, en Xisca, que és la regidora de les festes d'aquest municipi tan preciós i tan veraniol que jo m'encanta. Xisca, com està? Molt bé, molt nerviosa i res, esperant que tothom s'ho passi bé, que la gent participi i res, és un dia molt esperat, supos que per tots els municipis de Mallorca, però més per nosaltres, i res, que tot surti molt bé. Bueno, Xisca, el sol ha sortit avui, Ha sortit, ja era hora. La setmana passada vam tenir que placer-les perquè es veu que les condicions no ens varen acompanyar, però avui, mira, ha sortit el sol i tothom, fantàstic. Bueno, veig que hi ha un ambientasso, això ens encanta, gent disfressada, la gent s'ho passa pipa. Com estàs tu veient aquí l'ambient que hi ha? Jo molt bé, per ara, la gent aquí a Andratx sempre participa en tots els actes, tant solidaris com tots els actes que fan de l'Ajuntament d'Andratx. La gent s'abasteix, Sant Antoni, Sant Antoni, i la veritat que nosaltres molt contents, espero que se posi els carrers plens, que hi hagi unes bones beneïdes i és el que esperen tots. Pues sí, amen, perquè veig molt d'animals, de damunt són tot diferents, veig molt d'ases que normalment no veiem. Aquí és popular, Andratx? Aquí és popular, aquí a part de tot el que són els cans i els conills que sempre surten aquest dia, hi ha ases, hi ha bocs, hi ha cabres, tenim un poquet de tot aquí. I ara aquesta ruta, tot el que heu fet, això ha duit molta feina, perquè jo sé això dels protocols, sé de coses dels events i sé que duen feina. Com afrontes tu això com a regidora? Sí, la veritat que sí, jo sempre penso que qualsevol acte no és només el dia en què estem aquí, que és la veritat que si surt bé tot va genial, però darrere hi ha una feina d'organització, de reunions, ja sigui en protecció civil, en policia, en l'organització. Aquest any la colla dels Dragomonis també ens ha ajudat a tot el tema de col·locar els tractors, que tothom estigui en el seu lloc, i bé, tot el tema burocràtic de papers, i realment són quasi un mes després de Nivea, de cap d'any, ja mos posam i en un mes està tot preparat. O sigui, un mes tota aquesta gentada per preparar aquesta festa de Sant Antoni, me sent superprivilegiat. Sí, sí, és la veritat que sí, i res, tot un poquet que surti bé i que bé, són els nervis de que tothom se senti gust, que tothom se senti fent poble, i això és el que nosaltres desitjam. Clar que sí. Ei, doncs, Xisca, te deixo ja lliure per disfrutar de la festa i començar la ruta, perquè estem ja... Estem ja 20 minuts. Res, 20 minuts, no queda res, no queda res. Un besito molt gran. Gràcies, rei, gràcies. Càtia, ara sí que sí, estic en Sabalès, això és una cosa sèria d'aquí d'Andratx, com estàs avui? Mira, bueno, pues mira, cada any és que estem encantats, vull dir que Sant Antoni és una de les peces de tradició en Ritxola, que cada any van afegint gent i la gent se tira molt a presentar els animals, a les seves eines de camp, vull dir que és una passada. No, jo veig que la gent aquí respon, Càtia, això vol dir que aquí apressen a Sant Antoni, i dos per un, perquè això que va ploure, ho ha plaçat un poc a la festa, mos ha contat un poc en el Xisca, aquesta regidora, pues la ruta, el que va passar i tal, però bueno, veiem que nosaltres toquem molt, que estem aquí dia 27 i com si fos dia de nou. Igual, vull dir que és igual, plou aigua, a veure, en l'aigua que va fer l'altre diumenge era impossible, així que veres que la regidoria va decidir, pues, apressar-la i crec que ha estat un dels moments més acertats, perquè haguéssim perdut això, i avui els tenim tots aquí. No, avui està això on fire, o no? Aquí està, sí, vull dir que aquí, t'he dit, cada any anar millorant, i llavors és una altra cosa que volia recalcar, és que Andratx, les beneïdes, la gent ve preparat, disfressats, perquè tenim els dimonions, els nostres pagesos, però... Vull dir que no s'ha convertit en un carnaval. Ara vendrà, d'aquí dos mesos ja el tindrem aquí, el carnaval. I Sant Antoni ho l'apreciem molt, vull dir que és un dia
assenyalat dins del nostre calendari. És un dia especial aquí a Sant Antoni. Jo crec que en el fons és un dia especial a tota Mallorca, però aquí un poc més. Bueno, un poc més tampoc no he de fer més de les altres. No he de quedar ara, Maica. Però el que passa és això, a veure, és que és un dia molt apreciat i la gent se volca i la gent surt en el carrer i fan festa. I d'això és el que m'agrada jo, la festa. Per això Rodamón ha vengut fins avui, fins aquí, fins a veure tu, Maica, i res, te dic que disfrutis de la festa, perquè jo crec que hi ha sobrassades per allà que estan torrant. I crec que hi ha un parell de coses que ara podrem anar a picar alguna cosa. Sí, ara veureu i podreu passar i disfrutar de totes les carrosses. Jo dic que vaig de part teva. Pot venir, de cap problema ni una, encantada. Ja me passaran el compte, no faci pena que m'ho diràs. Sant Antoni i el Dimoni jugaven a 31 i aquí tenc jo aquí en Sebastià, que està més caracteritzat que jo que sé, de què t'has disfressat. Jo m'he disfressat en Sant Antoni. De Sant Antoni, no del Dimoni, de Sant Antoni, que quedi clar. Sant Antoni. Jo som més Dimoni. Sebastià, com afrontes tu aquest dia? T'agrada? Estim pujats aquí a la teva carrossa, que m'agrada deixar pujar, moltes gràcies. No, res, home, sou convidats aquí. Som convidats d'endrany, no? Sí. I de moltes gràcies, m'has donat caramelles, m'has estat superbé, Sebastià, aquí no lo das todo tu. Sí, sempre. Sempre, tot, tot. I da moltes gràcies i envia-nos un vestit aquí tot el món que borra de món. Olvida't la por i deixa un costat la vergonya. Comença a xerrar, tot i que sigui una estona. Perquè tu i jo no som dos. Som tres, som quatre, som cinc. Estim amb en Joan. Joan, has fet una feinada? Quant d'animal t'han dit avui per venir? No ho sé, jo no els he comptat, però bueno, de tot tipus. Sobretot qui vaig, han passat molt de qui vaig i moltes carrosses i animal de tot pel, de pel i de ploma. Avui és un dia molt especial i supos que també hauràs venit a qualque persona i tot, perquè hi ha un parell que són com animals, o no? No, fill meu, tots som animals, tots. Però bé, però també se beneix les persones i més que hagués la festa, la gent passa, i és un dia guapo de fer poble i fer festa, i la gent s'ho passa molt bé, i ja està, i un entra dins la festa aquesta i ja està. Clar que sí, avui és un dia especial i damunt estem mos acompanya, avui sí que sí, perquè mare meva, quin vaivens que té la cosa, no? Ah, fill meu, estem, manda. Sí, això, si plou, no em porta venir perquè ja queden beneïts. Jo m'encanta com vas vestit, eh? No li sol dir quasi ningú, però això dorat i tot. Hombre, això és la tradició, això és la tradició, i hem de seguir les tradicions, perquè, bueno, el manco a l'iglesi procura mantenir segons quines tradicions com aquestes. I d'això sí que m'agrada, que hi hagi cultura, que hi hagi tradicions, faltaria i que hi hagi més gent que les apoi. Faltaria més. Aquí, a més, el poble d'Andratx, i la setmana passada se van fer la racó, ahir se van fer l'esport d'Andratx, n'hi ha hagut per tot, de beneïdes. I, bueno, són coses que a la gent li agrada i, bueno, i nosaltres hi som. Faltaria més. Hem disfrutat. I damunt que hi ha un ambientazo, i damunt Joan, ets encantador, així que moltíssimes gràcies per estar aquí en altres de Rodamón, i res, disfruta d'aquest dia tan especial. Moltes gràcies, a vosaltres també. Vinga, adéu. Bueno, estic amb en Joaquín, que ara acaba de donar seu caneta o caneta. Què és, perrito o perrita? Tenim un cau i una cuixa. Tenim un cau i una cuixa, i com s'anomen? Una canela, i aquesta és un mico. Canela i mico. Els heu beneït o què? Sí. Els has beneït? Sí. Com ha anat la festa? Molt bé. Has coït molt de caramelos? No. No, no n'has coït. I tu, Joaquín, te veu amb cara de goloso. Tu n'has coït qualcuna, no? Jo ja m'he menjat un parell, però bueno. Ei, doncs moltíssimes gràcies i seguiu disfrutant de la festa. Vinga, gràcies a tu. Estic aquí amb Nemi. Emi, tienes dos perritos, no? Sí. Pina y Mojito, bastante mayores, pero muy buenos. Ay, Mojito, me encanta cómo mueve la cola. Sí, un poco. ¿Los habéis bendecido ya?
Estamos un poco tarde, pero bueno, ya he llegado tarde. El guerrero esta es que, bueno, que vale, ¿eh? El espíritu de la fiesta está por todo, no hace falta el acto, ¿no? Exacto, bueno, le dejamos exacto, ahí. Exacto. Pues, ¿qué tal la fiesta? ¿Es la primera vez que venís? No, estamos casi cada año que estamos aquí. Vivimos hace mucho en la isla y para nosotros, claro, las fiestas de la isla son también, valen cuestas, mucho, claro. Cuesta, y nos disfrutamos con nuestros amigos y conocemos mucha gente y siempre es una buena opción venir con la familia y ver a la gente, y eso es que nos gusta de más. Pues moltíssimes gràcies, Emi, per estar aquí amb nosaltres i disfrutar d'aquesta festa. Disfruta mucho. Moltíssimes gràcies a vosaltres també. Gràcies. Que tengáis un bon dia. Bueno, estic rodejat de bones persones i de canets, com podeu veure, per favor, és que això és total. ¿Cómo se llaman? Solomon, Flint i Lily. Son tres perros. Lili, por favor, es total, Lili. Está temblando, ¿no? No, pero no la pasa es nada, de está nervios, feliz. Sí, de los sí. Tambores y todo, mucha gente. Sí. Es mallorquina. ¿Es mallorquina? Sí, ella sí, él también. Y yo también, ¿y tú de dónde eres? Alemán. ¡Ole! ¿Y ya los habéis bendecido a los perritos? ¿Eh? ¿Los habéis bendecido? ¿Les sí, ha entrado sí, el agüita? Claro que sí, cada año. Sí. Sí, vienen todos los años a esta fiesta. Todos los años a la fiesta de San Antonio, sí. Muy bien, ¿os gusta la fiesta, no? Sí, me encanta. Bueno, ese me encanta, me ha encantado hasta a mí, ¿no? Sí. Bueno, los perritos se portan súper bien, ¿no? Sí, están súper tranquilitos. Sí, están contentos, muy contentos de ver sus amiguitos. Y... Yo creo que los perritos notan como el espíritu, ¿no? La cosita esta de la fiesta que es por ellos hoy. Sí, están muy nerviosos también, ¿no? Porque mucha fiesta y... Tambores, cositas, ruido, pero bueno, no pasa nada. Pues, acota't, David, acota't, a menys si poden venir, que jo me vull despedint, veus? Mira que guapo, per favor. Mira, chicos, això és per Rodomont. Tomeu, i tu que vens aquí cada any a disfrutar de sa festa, no? Sí, clar, som d'aquí d'Andratx, hem vingut uns dones, fills... gaudir de les carrosses, dels animals i d'aquesta tradició que fa tant anys que fem per aquí. Has vengut amb la dona i els fills, però on són? On te'ls has deixat? Perquè jo no els veig. Estan acabant de veure les carrosses i els animals, perquè el meu fill darrere els cans, els cavalls i tot això, van corrents per allà i res, ara m'ho heu aturat voltros i res, farem una mica de... Bueno, perquè jo sé que tu te'n poderia, Tomeu. Bueno, faig el que puc. Ei, de moltíssimes gràcies, perquè tu no, vens aquí cada any. No sí, és la sí, primera no, vegada ni res. No, vinc aquí cada any. Jo és la primera vegada. Tu ets la primera vegada? Jo és la primera vegada, com ho veus? Jo, bé, normal, ben si res aquí ve repeteix, així que t'ha perscut tu. Jo crec que sí. Això m'ha agradat, la veritat. Sí, sí, de repente s'han començat a tirar ja caramelos, que jo no esperava que tirassin caramelos. Després... I quina carrossa t'ha agradat més? Pues mira, m'ha agradat una, sé que mos hem muntat, perquè n'hi ha hagut un que ha estat supersimpàtic, perquè mos han deixat muntar i tot, que si mos veuen, un besito, i m'han deixat tirar caramelos i tot. Però jo he vingut aquí de públic també, però al final m'he portat allà de showman. Bé, l'any que ve volem que participis i que te posis les carrosses amb un vestit encara més cridaner. D'acord? Okay. Des d'aquí, des d'Andratx, passa connexió. Gràcies. I doncs estem aquí, seguim a les festes que ara estan passant aquí, tot el ramat de cabres, i jo estic aquí superben acompanyat amb... Juanma. En Juan, Maina. Ània. Ània, que ha vingut en el seu cussó. Com se nomes? Cussó o cussó? No, cussó. Cussó. Joey. Joey, que anàvem quasi igual vestit, no Joey sí, i jo. Sí, quasi igual de guapos. Les banyes m'encanten, això sí que ho hem de dir. És la primera vegada que vino a aquesta festa o sol venir cada any? No, cada any. Som d'aquí i sempre cada any sortim, sempre fent les festes aquí, disfrutant. Estàs aquí a tope, Ània, sí, sí. Lo das todo. Sí, sí, claro. Bueno, tu eres d'Alemanya, però sabes castellano, todo perfecto, lo entiendes, ella és total, Ània. Sí. ¿Te gusta a ti Andrachi, te gusta a ti Mallorca, te gusta a ti un San Antonio? Sí, está muy bien. Cuando tengas un hijo, Tony. No. Ya no hay más hijos. Ya no hay más hijos. No. Por el próximo perro. Sí, vale. Prometemos. Yo voy a bajar a David Papes a esa cámara porque Joey está aquí. Mira, no Joey. Joey, mira, vamos iguales vestidos, no Joey y yo. Divino. Lo buena ida, ¿no? ¿No es Joey? Sí, está venido, sí. Está venido, es nuestro ya.
Estic aquí amb Carla, que estic amb son poni més guapo que jo he vist en tot el dia. Com estàs, Carla? Molt bé, gràcies. Mira, ja arrencam. No? Carla, tu és un poc la que organitza, la que acompanya els petitons. Acompanya els petitons, la que organitza el Napachi Rivero, que és el propietari de Pica Passo a Passo, i bueno, venim aquí a celebrar les festes del nostre poble, no? I que els nens tinguin una oportunitat de gaudir d'aquestes festes d'una manera diferent. I, bueno, com no, amb els cavalls, que són uns animals increïbles. Bueno, són preciosos, eh? I damunt sí. Que aquí n'hi ha tants, que hi ha tantes varietats. N'hi ha mogollon, eh? Aquí, voleu, si voleu, hi ha moltíssim de cavalls. Una passada. Moltes així gràcies. Que, tots els que esteu per aquí, saludam a la càmera, per favor. Vinga, Per Rodamón! Gràcies. Bueno, hoy no hace falta ir al gimnasio, ¿no? No, hoy no. No, bueno, lo estás dando todo aquí. Mira, arranca esto. Sí. ¿Cómo vas? ¿Cómo disfruta la fiesta? Pues bien, muy bien, a tope. Sí, mucha gente, ¿no? Gran acogida. Hoy mucha gente, ahí sí. Hace buen día y hay mucha gente. Pues nada, te dejo aquí que estás concentrado, que no te pierdas por el camino. Pues muy bien. Y nada, muchísimas gracias. A ti y a vosotros. Hola, ¿cómo estás? Cuéntanos. Natalia. Natalia, disfrutant d'aquest dia, no? Sí. De ses beneïdes. Sí. I aquí tens, perquè la veig que està tan còmoda, tan calenteta, per favor. Allà, sí. Com se nom? Jo, Natalia. Tu sí, però s'acusa. Baby. Ai, no, baby. Saps que la tens de còmode aquí? Claro, hombre. I fos una acusa con la baby, eh? Vaja, sí. L'has beneïda, la baby? Claro, el año pasado también. También, claro, venís cada año. Año. Sí, vivimos aquí. Sí, pues baby. Sí, puede ser otra vez. A ver el trajecito que tiene, ¿no le enseñas? Sí, se lo compré para bendecirla. David, por favor, trae un shot porque yo estoy total, miren a baby. Toma, baby o baby. Bueno, ¿cómo estás? ¿Cómo te llamas? Katy. Katy, aquí tots se diuen Katis i Katias i tot, sàcament tot el món que seran Katy aquí. Claro, no mallorquins. Ei, de top, hem de poder això, jo m'en Antoni, així que avui estem de festa. Has vengut a batiar en en? Pipo. Bueno, batiar, a beneir, jo a ja batiar. Sí. Bueno, batiar i beneir és un poble mateix, no? Sí. En Pipo, que saps que és de carinyós. Sí. Vine aquí, Pipo. Mira en Pipo, Quant de mesos té en Pipo? Quant d'any té? Té 5 anys. Té 5 anys, però és que en té 4 i 11 mesos. Vale, pot ser. I de Cati, com va aquest dia? Estàs disfrutant? Sí, fa molt bon dia i molt bé, com cada any. Moltes carrosses, molt de cavalls, la gent t'ho ha donat tot avui, Sí, molt d'animals, que és el que toca. I de res, anem a veure si fem un pinxo per allà. Molt bé. Gràcies, Cati, disfruta. Adéu, Pipo. Igualment, bon dia. Mira quina cosa en Pipo, toma. Estic aquí amb la Xisca i la Sandra. Xisca, per favor, estàs de lo més alta. Bueno, bon dia, com va? Sí, avui passam un dia aquí, disfrutar els nostres animals i passar-ho bé. Bueno, Sandra, com estàs per allà? Com duis la ruta? Perquè ja estem acabant quasi, no? Sí, ja hem acabat, però molt bé, nosaltres molt bé. Sí, nosaltres dues al darrere i tranquil·lament. Sí. Com se nomen aquest cavall, que són preciosos, no? El meu nom Tembloroso. I el meu nom, whisky. Bueno, en whisky ja he dit una cosa sense ofendre en Tembloroso, però en whisky ara mos aprovarem perquè, vamos, jo és el que més m'ha agradat, sense molestar en Tembloroso, que és molt bon en loc, que no m'ho fa res, mira'l aquí. En whisky més mogut. Xisca, és el primer any que veniu a la ruta o veniu cada any? No, normalment venim cada any. Sí, a més, això és el nostre poble, és una tradició, i cada any venim. Els cavalls els heu beneït avui, tot com toca, no? Sí. Home, per tenir sort en guany hem de tenir molta sort. I he vist que teniu un còmplice damunt, que sou un munt en aquesta colla. Vosaltres de bon sou, de bon veniu? Bueno, jo he vist que vinc a l'EM, però som d'aquí d'Andrat. Sí. Però veniu de qualque puesto en concret, perquè veig que anau igual vestit tots. Perquè nosaltres dues concursam a Doma Clàssica i, mira, per fer guapo, pues, anem un dia així vestides. Però nosaltres som d'aquí del poble. Antes muerta que sencilla, chicas. Hombre, intentàvem almenys anar el més curiós possible. I també he trobat aquí en Mari Carmen, però menys total. Ui, espera, Mari Carmen, jo t'ajut. Ara, així, ara que s'ha posat una ventada ara de repente. Mari Carmen, això m'has contat que ho has bradat tu a mà. Sí, això ho he bradat jo. Però jo te contaré així. Ho has bradat tu a mà, això? Sí. Què t'agrada que has dit tu? Bé, una mica. Tu ets un poc coqueta, perquè t'has parat els morros igual, del mateix color. No. T'he coït, eh? Hombre, m'agrada el vermell.
Clar que sí. Sí. Jo vull que, antes de que te fegim un paneo de com ben vestida aquí de pagesa, jo vull que me contis un poquet aquesta festa aquí d'Andratx, que li teniu molt de pressa, si veig. Ah, sí, aquí mos agrada molt. Els cavalls i tot això, a la gent li agrada molt aquí. Tens qualque animal que hagis anat a beneir avui? No, bé, el meu home ha sortit amb un cavall. Ah, pensava que m'anaves a dir que havies anat a beneir el teu home. No, dir, no, el meu home ha sortit amb un cavall, ha sortit. I doncs segur que l'haurem vist per aquí, perquè jo els he tret a tots, eh? Jo crec Són molt sí. guapos crec tots que sí. els que van damunt dels cavalls. Sí, bueno. Oh, no? Sí. Has tingut sort, Mari Carmen. Sí. I de Mari Carmen, me deixes fer-te un paneo de dalt a baix, ben com ben vestida. Vinga. Vinga. David, mira això, eh? Una pagesa típica. No passis pena, així. Això sí que té de somo que com bona dona... Que me l'ha deixada. Claro, deu haver dit jo aquí tenc calor damunt el cavall, o no? Sí. Si fa fred, duim un xarx per quan fa fred. Si no, no importa posar el sopo. Si fa fred, m'ho posem així i ja està. I si no... De forats, això, o no? Sí, bé, però també calenta una mica. Calenta una mica, no hi va bé així. I després duim un davantal, que també està fet a mà. Això és tela d'aquesta antiga, molt antiga. I una falda ja està. La falda també l'has feta tu? No, la falda m'han ajudat a fer-la. T'han ajudat a fer-la, però és casera, sí. l'has fet a sí, casa. Sí, sí, l'he estrenada avui. L'has estrenada avui, no me diguis. Sí, perquè tenien una que me la deixaven i ja m'he decidit per fer una nova. Hombre, bé, car fet si l'has d'utilitzar cada any, o no? Bueno, sí, sí, sí. Eida, això és total, perquè això aquí no en té en realitat. Però això seria un rebocillo. Un rebocillo seria. Sí, seria. És obligatori, això? Sí, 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 de dur. Sí, sí. I és uniforme de pagesa? De pagesa, sí. Han de dur. Això, el rebocillo... Bé, se posen un jersei, home, però... Un jersei negre? Sí, negre, i se falda com vulguis, un davantal, ja està. Se falda i el davantal, i així tenim el nostre vestit de pagesa. Pues vestit de pagesa. I de ja ho sabeu, si l'any que ve voleu venir aquí a Andratx a Sant Antoni, i sou una dona, heu de venir així vestits. A menys si trobo un home que vengui disfressat també de pagès i el trec. Vinga, sí. O no? Molt bé, molt bé. Gràcies, Mari Carmen, no, disfruta. De res, vale. Gràcies a vosaltres. Mare meva, jo crec que sou els que millor esteu de tota la rua aquí, de tota la festa, perquè mira que còmodes estan, com estàs? Molt bé. Estan amb la família ben acompanyat, eh? Sí, molt ben acompanyat. Que sou d'aquí d'Andratx, vosaltres? Sí, som d'Andratx. Veniu cada any, no? Això ja és familiar, és... sí o sí. És lo màxim, perquè li agrada el món dels animals i els cavalls que jo m'agraden, és lo màxim. No està que veniu de disfressar, veniu tot, no falta de res. Te corregiré, venim vestits. Veniu vestit, bon fet. Venim vestit de pagès i és el que ens agrada fer dins les festes. Heu venit ja en el cavall? Sí, ja hem acabat. Com és el nom? Perquè és preciós. Asta. Asta, estic descobrint uns noms aquí super originals, eh? Sí, és un ego de raça mallorquina. I fa doma clàssica, fa carrera, que fa aquest cavall? El teniu només per muntar i per resfamiliar tot? Sí, bàsicament m'agrada molt l'enganxa, però també fem excursions amb ella. L'únic que teniu, en teniu més? En tenim 8. Ostres, doncs pues t'he de venir a veure, almenys si me deixes qualcun un dia, no? Sí, clar. Molt bé, i te deixo aquí que disfrutis de la família, que fan per allà, que fan a mem? Que feis per allà? Menjar canyetes! Ai! Que ja... Ens ha ajuntat l'hora del dinar. Clar, és hora de dinar, ja, aquí hi ha gana, eh? Sí, sí, sí. Pues jo crec que per allà estan torrant cosetes. Jo no sé si dir-vos que... Avui és el dia, avui és el dia. Avui és el dia, no? En sí, perquè ha fet un sol, gràcies a Déu, eh? Perquè ja li van emplaçar un pi, però no dos. No. Les tradicions, com Sant Antoni Andratx, que jo crec que cada any agafa més força, s'han de viure. La setmana passada van tenir mala sort, però enguany estem a respectar, aquesta setmana m'ho ha respectat i aquí estem a fer festa i a fer bauxa, que és el que toca. Super! I de moltíssimes gràcies i seguir disfrutant, eh? Mua, guapa, que té uns... Mira quins ulls té aquesta nina més guapa. Ole! Aitor, ara sí que n'he trobat ja un vestit de pagès. Com estàs? Bé, bé, tot bé. Bueno, te veig que vens, no te falta de res a tu, eh? Un poc complet. Vens complet, aquí, ben vestit, tot. Saps com sonava això? No m'has dit, no? No, fallito, ja t'he trobat un fallito. com se diria això, David? Pitillera, no? Guardapit. Guardapit, tu vos, és que la nostra càmera és ideal. És un guardapit, així, lila, amb la pajarita, és que el són típic, i les botes, perquè vens amb un cavall, no? Sí. Com sonava aquest cavall? Fetitxe. Fetitxe, tu sí que tens fetitxes, tu. Aitor, i això que li has fet a fetitxe? Fetitxe ja, bé... Ja duen, no, de... quan vaig comprar ja duen fetitxe. Això és excusa. L'has beneït en fetitxe, no? Sí, claro.
Claro. Que veniu cada any, sortiu sí, cada any. Cada any som d'aquí i de ben petit vaig muntat a cavall. Que és particular aquest cavall o el tens a qualque no. Posta i ja has sortit en sa colla? No, és meu, meu. És teu particular? Sí, sí. T'has reunit amb ses amics i ja sí. Has sortit avui, no? Mm. Super. I de t'agrada aquest dia tu, eh? Sí, m'agrada molt. Sí. Sí. I de res, enviem un vestit aquí per tot el món que mira Rodamont i convides que vengui l'any que ve aquí sí, a la festa de Sant Antoni i ses Beneïdes. Heu de venir, heu de venir. Se llama Chot, no? Se llama Chot, como el cordero en mallorquín. Muy bien, l'has acertado total. Es precioso, que es una mezcla de... De pasto mallorquín y carrebou. Toma. Tiene 6 meses y es su primer Sant Antoni. Su primer... ¿Lo has bendecido? Claro que sí. Ay. En Sarracó ya, la semana pasada. Muy bien, o sea, te gusta Sant Antoni. Primero en Sarracó y luego aquí. Claro, 2 veces mejor. 2 veces mejor que una. Claro que sí. Hay alguien que dice que dues mala sort, dues bona, pero no pasa res. Tú, siempre que puguis, ho fas. ¿O no? Claro que sí. Claro que sí. Y don Chato es total. Y te 6 meses y parece que es más grande, ¿no? Porque se porta súper bien. Sí, es muy bueno, muy noble. ¿Entiendes el mallorquín? ¿Entiendes el mallorquín? Entiendo, pero no hablo muy bien. Ah, bueno, es un paso, es un pas, bueno, ¿no? Mejor que nada. Poco a poco y letra. Poco a poco y bona letra. Ole, ole. Muy bien, claro que sí. Y da, claro. Te dices que es única que tienes, ¿on ten mes? Tengo 2 más, pero son viajecitos y la ruta no querían hacer. Ya, es que sí. es un poco largo que este año, sí. ¿No? Sí, son 2 horas, ¿no? Son 2 horas, pero si es jo sí. Sí. Pues moltíssimes gràcies i te deixo aquí amb en Xot, que se porta divino. A tu, moltes gràcies.